Hola! Estem rojos, eh? Sí, som una mica rojets. Mireu, veieu les vistes? Finestra grossíssima! Hem canviat de país. Estem a Montenegro. Montenegro. Capital, Podgorica. Semblava que es deia Podgorica, però no, ja ens han dit que és Podgorica o Podgorica. Jo li he dit al Carlos, estem com en petita discussió, que aquesta és la millor... Ni discussió, És un simple comentari. No, ni discussió perquè jo tinc raó. Jo penso que aquesta és l'habitació més gran i més disseny moderna, preciosa, on hem estat mai. Jo crec que en competició... Jo li dic que la de Zumaya, que ens va tocar aquella suite, ens va tocar una suite saps aquella de l'alfombra de Zebra? O de Leopard, no sé de què. Però jo penso que aquesta és més llarga i a mi em sembla una decoració hiperelegant. Bueno, primer m'allunyo una miqueta perquè veiéssiu la finestra. Veus la finestra? Ocupa tot. Veus? Mireu, jo faig la mida perquè veieu que n'és d'enorme i mireu, per exemple, el detall de la làmpara. És una làmpara supermoderna. No es veu, perquè està així il·luminada, no es veu. Té com de pell i de... Mira, ara, així. No ho sé, jo la trobo preciosa. El sofà... Preciosa. Preciosa. Vale, anem girant anem pegant la volteta i llavors quan me giro... Aquí veieu un sofà verd pistatxo que diria molt bé a casa meva amb la meva làmpada d'aquest mateix color i veieu que hi ha el reposapeus en català, no ho sé, tauleta... Reposapeus, escritori... I aquí mireu quin superescriptori i quin mirallot, quin espill! I quin mirallot, sabeu? Quin espill! Mira, ja veu, és que no us podeu imaginar... A veure, pel vídeo no es veu... Pel vídeo no es veu lo fonda que és. Mireu, jo continuo aquí, mireu on estic! És que no es pot imaginar lo fonda que és. No, pel vídeo no es veu bé lo fonda que és. No hi ha més llum aquí? Sí, n'hi ha d'haver més. No sé. Bueno, és igual. Apreta alguna tecla, que tu te l'ha de tocar. Estic apretant, però no sé d'on anem enlloc. No sé. Seguim. Mira, perquè me l'estimo, però sempre es fot de mi, ell nord-occidental, No, m'agrada... i el xic, i és no parla que m'agrada... Vale, hosti, que roig me veig. Vale. Estupendíssim, estupendo. Ara què? Que l'he obert. Ai, perdó. Ara. T'he obert tot. Estava tot planejat. Perdoneu. El llit és gran, potser no és tan gran com semblaria per l'habitació, però bueno, és un bon llit, Bueno, és un bon llit. La tele, espera, vinc per aquí. Veus la tele? Els calaixos són d'aquells que es tanquen com els de cuina, que els deixes anar i es van tancant a poc. Té molts detalls. Here to look after you. És que és burro. O sigui, es pot amb el meu català, amb el meu anglès, amb tot el fot. Aquí tenim unes altres lamparetes negres, super cookies. Seguim, mireu. Mireu. Aquí. Mira la gàbia. A dins de la gàbia hi ha un minibar, tenim escalfador d'aigua. Escalfador d'aigua. Aquesta és la part eixuta, diríem, però aquí també tenim el minibar, que el Carlos i jo som molt prudents i mai no fem... Hi ha un calaix, no hi ha res. Però bueno, aquí, hòstia, això bull. Claro, perquè és de la... Fa molta... Nois, 36 graus, ha dit un senyor... Bueno, fa molta calor. Anem a pel rècord del vídeo més llarg, me penso. Mitja hora de vídeo farem, perquè el pas que va... Ai, que ens ha... Montenegro molt xulo, Sí, les ciutats que han fet xulíssimes. Les ciutats que han fet de Montenegro xulíssimes. N'han fet 3. Kotor... Bubda. I Perast. La de l'església, anem a veure les fotos. Perast, Kotor i l'altra. I Bubda. No Mireu, aquests armaris meravellosos, on hi ha un gran secador al fi, quan obrim els armaris s'obre llum. Això passa en els 3 armaris. A veure este calaix aquí baix, que no hi ha obert jo. A veure què hi ha aquí. Que vull jo dins, és que és enorme. S'ha a punt de dir per ficar el Carlos si em molesta. Mireu, obrim... Este no té llum, Calla, que sí que tenia llum, aquest. Aquest té llum aquí. I aquí hi ha una altra caixa forta. Bueno, queda el lavabo. Bueno, atenció, ha de ser molt llarg el vídeo, perquè mireu, nosaltres obrim, espereu. Aquesta és la llum del lavabo. Semblen les portes d'un armari, també, Sembla tot integrat armari, per mi és la més elegant, més que la de Fumalla. Mireu. Sí? Entrem, enorme. No, pensava que aquí hi havia un detall, a veure vosaltres, que sou persones més sofisticades. Aquí tenim el vàter i aquí hi ha
No sé si és per Un rentar-te xorro. el culet. Tu no apretes perquè Culet, nos fotrem culet. xurro. Però per si de cas. Molt bé, ens ha agradat el detall. Tovalloles. Bé, meravellós, no? Que la contracten a l'Aristotelè perquè el ven de meravella. El vent? Com el vent? Que l'estàs venent tu de Jo sí, meravella. a mi m'encanta. No sé, potser val una pasta. El d'ahir, Fica't dins de dutxa. el d'ahir era una merda. Sí, el d'ahir és desastre. Fica't dins de dutxa, a veure. El d'ahir el d'abans d'ahir. Mireu, oh. La carxofa grossa. Em veieu aquí sota la carxofa? Molt bé, O sigui molt que bé. estem hipercontents. Superbé. Sembla que la ciutat no té gaires coses. La ciutat no té res, hem arribat aquí, anem a sopar i a dormir i demà marxando. O sigui, no he fet ni guia turística, No. ni res. Senyal que aquesta ciutat no té molta cosa. Però bueno, el que és la costa de Montenegro i les muntanyes... Ens sentarem al sofaret. Així. Ai, que bé. El que és... quin cop! La costa de Montenegro, sabíem la de Croàcia, però a mi Montenegro el paisatge m'ha encantat. Unes muntanyes enormes, les platges precioses... Estan edificant, pel meu gust, una miqueta malament. Però Kotor, Xulíssim. brutal, tan maco. Com I Dubrovnik, esta tan última petit, també però- està I aquesta xula, eh? Ibubda també, o sigui que és una zona molt maca. Montenegro, paisatges xulíssims i les ciutats molt xules també. Sí, Doncs bueno, demà cap a Albània, Tirana. no esperem hotels més macos que aquest. No. Però Ara avui ja anem cap a farem baixada. Sí, anem cap a baix. Avui farem la infusió, jo demà em prendré el cafè. Avui mos prendrem el nostre temps en esta habitació. Tenim els endolls al costat de Estàs les espentejant tauletes. me cauen les cames. Estàs El què? Perquè s'està movent. Està ficant És el que peu tot li aquí molesta. És que veieu? i cau. Tot li molesta. Està en una habitació de luxe. Bueno, Adéu. adeu.